Hola a tots i benvinguts, soc Alba Moiset i assistem en un nou vídeo. Avui parlarem sobre la visita que vaig fer el passat diumenge, dia 12 de març, a l'exposició de cotxes clàssics a l'Institut Ferial d'Alacant, o IFA. Em vaig assabentar sobre aquest esdeveniment la setmana passada a Xest, quan en una tenda de maquetes em van oferir un pamflet que avisava d'aquest acte. No ho vaig dubtar i al dia següent vaig agafar les entrades per assistir-hi. Ja el dia de l'exposició vam arribar a l'IFA al voltant de les 10 menys quart, més o menys. Per tant, les portes encara no s'havien obert, però l'entrada al pàrquing ja es podia fer. Així que, quan vam arribar, ja hi havia fora a l'aparcament diversos cotxes antics prou interessants. En un principi aquesta zona la volíem veure l'última, però com encara les portes estaven tancades, vam anar a pegar una ullada. El primer que es va trobar va ser un Volkswagen Karmann, el qual no havia vist encara fins ara. També van trobar cotxes molt interessants, com diversos Mercedes, tant sedans com cupès i cabrios, un Golf GTI de primera generació, un Polo que em va semblar curiós, van veure també un Cadillac sedan, molt estatunidenc, un cotxe molt curiós, que era un Morris Mirror 1000, el qual tenia una carrosseria en fusta, prou impactant i molt vistós. A més d'això, vam veure un parell de cotxes més, com algun Seat, algun BMW, vam veure un parell de Renault 5, i al fons, tots soletes, hi havia un Toyota Celica, amb l'esquin de rally. Crec que de quan Carlos Sainz estava competint, si no recorde mal, que estava xulíssim. Vam estar un parell de minuts mirant-lo i fent-li fotos, algunes de les quals, per cert, estan al meu Instagram, i quan anàvem a entrar, dins del recinte vam veure també un Ford Escort RS Cosworth guapíssim, amb l'aleró molt, molt xulo. Us deixaré ara algunes fotos que vaig fer abans d'entrar. Una vegada entres dins del recinte, el primer que ens trobem és una fila super llarga, de punta a punta, de moltíssims cotxes clàssics i no tan clàssics. Primerament, dos cotxes ultra xicotets, que tenien pinta de ser anglesos, que em van fer molta gràcia. Després d'aquests cotxes ultra xicotets, ens trobem amb uns tancs. Sí, tancs. Perquè en les fotos no es nota molt, però alguns arribaven a l'altura dels meus muscles, una absoluta barbaritat. Aquests cotxes tenien pinta de ser de carreres durant les entreguerres i literalment són caixes amb rodes, inclús diria que ataüts amb rodes. Després d'aquests descomunals cotxes, van començar a vindre ja cotxes cada vegada més actuals, començant per un muscle car, crec que de la dècada de 60 pareixia, un Mercedes clàssic cabrio, un Jaguar preciós, també cabrio, seguit d'un Austin Healey també molt interessant, en la pintura roja i blanca, un altre Mercedes, aquesta volta ja coupé, més actual que l'anterior, seguit d'un Seat i un Fiat color taronja prou curiós, amb dos cabrios, un Seat Ibiza SXI cabrio prou macarra, he de dir, i acabant esta secció amb tres cotxes més actuals, com eren un Porsche Cabrio, un Chevrolet Corvette, també cabrio, i un BMW Z4, òbviament, també cabrio. 103 dels principis del 2000. I una volta arribem al final d'aquesta secció, ens trobem a la primera de les sorpreses que hi havia a l'exposició. Simplement espectacular. Hi havia dos cotxes, però quins dos cotxes, esperant-nos en la seva preciosa mirada. El primer era un Ferrari SF90 Stradale, el primer cotxe híbrid de la marca del Cavallino, absolutament preciós. Òbviament, com no pot ser d'una altra manera, del color que toca, en roig. Va ser una absoluta sorpresa veure aquest cotxe, que encara no havia vist en persona, poder quasi tocar-lo. Òbviament em vaig fer una foto. Però és que l'altre cotxe, opinió absolutament meua, i per tant subjectiva al 100%, encara era millor. Era res més que el successor del famosíssim Ford GT40. Així és, el Ford GT que va eixir a la llum el 2017 per a competir al WEC en la categoria de GTE. Una absoluta barbaritat. M'encanta el disseny d'aquest cotxe i em vaig quedar bocabadat en veure'l. Va ser increïble. També em vaig fer una foto amb ell perquè no cada dia veus un Ferrari i un Ford, que sempre han sigut rivals en la competició, junts en la mostra. Una molt grata sorpresa que em vaig dur en veure aquests dos monstres. Després vàrem anar a pegar un mosset i una volta ja havien calmat la fam, es vam anar de ple al recinte principal de l'acte. En primer lloc, ens varen trobar amb un Caterham de 1971, crec, que era molt bonic. Encara no havia vist cap així
que va ser molt interessant veure'l. Després vam començar a veure algunes seccions amb cotxes. La primera que vam veure va ser una de Jaguars, amb dos Etipa en el motor a la vista, aquests dos Cabrios i un altre amb terrat fixe. També hi havia diversos Jaguars del principi del 2000 i un o dos de la dècada dels 80 i 90. El que també em vaig adonar és que moltíssims cotxes estaven a la venda, una cosa molt curiosa, però comprensible sent aquest al final un esdeveniment on poder fer diverses compres. Després de la secció de Jaguar, varen veure al costat una secció exclusiva de Seats amb un convidat especial. Hi havia diversos Seats que ja van veure a Xest, tant Cabrio com Coupés, i al final d'aquesta secció es vam trobar un muscle car descomunal. Era enorme, molt bonic, per cert, el qual no recorde què marca era. Després de la secció de Seat, vam passar a una secció de Citroën, en la que hi havia molts models que també van veure a Xest, com el DS, en aquest cas amb un color roig granat molt bonic, a més d'un BX, un 2 cavalls, un Citroën Avant de 1934 molt elegant. Després varen passar una secció plena de cotxes dels Estats Units. La secció prou gran tenia cotxes de tots els tipus, edats i formes. Hi havia muscle cars clàssics enormes, hi havia un Hammer també, prou imponent amb un color groc que li queia prou bé. Hi havia algun Corvette C3, tant Cabrio com Coupé, preciosos. No em cansaré mai de veure Corvettes, siguin clàssics o moderns, és un cotxe que m'encanta. També hi havia un Camaro de tercera generació, molt bonic, la veritat, que en aquesta secció vaig veure molts cotxes que he de dir que no coneixia, ni tan sols les marques. Per tant, va ser una secció en la qual vaig aprendre molt sobre els clàssics de l'altra banda de l'Atlàntic. Després de la gran secció dels Estats Units, vam veure una altra secció, més xicoteta, dedicada als Jaguars, amb diversos cotxes allí, i un d'ells tenia el capó obert en el qual es veia el motor, molt xicotet, però alhora molt interessant. Més avant hi havia un parell de seccions amb cotxes de diverses marques, com podrien ser Mercedes, algun Seat 600 o un Aston Healey. A més, vas veure un cotxe que ni sabia que existia, que pel que el vas veure es tractava d'un mini moque, una espècie de cosí del Meari. Estava en la secció de minis clàssics, que també hi havia uns quants, tant de carrer com preparats. A continuació, hi havia una secció prou curiosa i interessant. Primer de tot ens trobem amb 4 Ferraris clàssics. No tenien prou en uno, que hi havia 4. 3 d'ells amb el color roig, característics de la marca, i l'últim en un verd obscur. El primer de tots es tractava d'un Ferrari 308 GTB, que pareixia preparat per a rally. El segon, un Ferrari F355 GTS del 95. El tercer, un Ferrari 348 TS, que a primera vista pareixia el mateix model que l'anterior, però amb els detalls ja veies que es tractava d'un model diferent. I finalment, un Ferrari 456 GT de la primera sèrie. Després, en la mateixa secció, hi havia un Mercedes 600 SE V12. Al costat, un altre Mercedes, en aquest cas el 190 de 1956. I després d'aquests dos Mercedes, es completava la secció amb 8 Porsche. Alguns dels principis del 2000, altres de les dècades dels 80 i dels 90, tots ells impressionants i molt, molt elegants. Destaca un en particular, ja que pareixia que estava preparat per a ral·lis i tenia tots els trofeus que suposa que va guanyar en la part superior al sostre. Una passada. Tot seguit van passar a una altra secció, que com no, també era de Porsche. Hi havia molts models de Porsche en l'acte. En aquesta secció hi havia diversos Porsche 928, també hi havia dos 944, un Cabrio i l'altre Coupé, i aquest últim amb el capó obert, el qual podies veure el motor. Molt interessant. Alguns Porsche de la dècada dels 2000, i el més interessant d'aquesta secció, i un que no havia vist mai en persona, el Porsche 356, el primer model que va crear Ferdinand Porsche, amb un espectacular color roig, increïble, molt elegant i un cotxe molt bonic. Va ser un goig poder-lo admirar. Van seguir a una altra secció, en aquest cas de la marca Chevrolet, destacant un C6, molt bonic. Després, un cotxe molt del rotllo hot rod, no sé si era un Ford, que també era molt curiós. Després una picat molt curiosa, la Chevrolet C10 de primera generació amb un frontal prou interessant i diferent. Seguit ens vàrem trobar amb un Chevrolet Camaro SS del 2016 amb una bonica pintura negra amb dos ratlles blanques. Preciós. Vam continuar la nostra visita amb una altra secció, aquesta dedicada en la seva majoria a cotxes alemanys, amb diversos Volkswagen, com algunes amb babàs, molt boniques, algun Mercedes clàssic, un Morris amb el capó obert, en definitiva una secció amb pocs cotxes, però prou interessant. Després varen passar a una de les seccions més grans del recinte, amb una varietat de cotxes prou interessant.
des de cotxes dels Estats Units molt clàssics a diversos Mercedes, algun Seat i algun Fiat. També hi havia un MG, un Ford Escort Cabrio i un 2 cavalls versió Charleston, prou interessant entre altres cotxes. Ja vos dic, crec que aquesta secció era la més variada de cotxes i molt interessant, en la qual vam passar una bona estona admirant tots els cotxes que s'exposaven. Fins així, tot anava més o menys amb el que esperava trobar-me. Alguna joieta que no havia vist mai i algun cotxe luxós clàssic, però quan van seguir a la següent secció va vindre la segona sorpresa. En aquesta secció hi havia 3 cotxes. El primer, molt interessant, va ser el Citroën 5 cavalls. No sabia que aquest cotxe existia, però em va agradar molt. El segon cotxe, que ja és una sorpresa prou gran, va ser l'Aston Martin Lagonda. Simplement preciós. Una pena que no estiguera en verd, però és igual. Estava veient un Lagonda, em donava igual el color. Però després d'aquest ve la sorpresa gran. Vaig veure un DMC DeLorean. Sí, com ho sentiu, el cotxe de Regreso al Futuro estava allí, exposat. No m'ho creia, simplement brutal. Segons Wikipedia, en 2007 s'estima que queden 6.500 unitats. És com si tocara la loteria, veure un cotxe com aquest. I allí estava, davant nostra. Òbviament em vaig fer una foto i el vaig estar admirant una bona estona, encara sense creure'm el que estava veient. Brutal l'experiència. Després de veure el DeLorean, vam proseguir l'exposició. Ja duiem més de la meitat del recinte vist, però nosaltres seguíem veient cotxes. En la següent secció vam veure un Rolls Royce, un Porsche Cabrio, un altre Mercedes 190 de l'any 54, si no recorde mal, i un parell de cotxes dels Estats Units, finalitzant amb un Bugatti molt elegant. També hi havia una secció amb 3 Ford A, molt ben restaurats i molt bonics. Com a curiositat, hi havia una secció amb la successora de la Combi, aquesta vegada en versió elèctrica. Sincerament, no pegava molt en l'exposició, però a mi no em pareix lletja. Després varem anar a una altra secció en la qual hi havia també una selecció prou variada de vehicles clàssics, com un Renault 5 preparat per a rally, un Lancia Delta HF, un Rolls Royce Cyberdawn, un preciós BMW 850i, el qual era la primera volta que veia un altre Mercedes 190D i un Mercedes CL500 del 2003. Varen passar a una altra secció, també prou variada, amb un Mini, un altre Mercedes, un 2 cavalls versió de furgoneta, un altre Morris, un parell de cotxes dels Estats Units, un Opel prou curiós que em va agradar molt, un Volkswagen Sirocco, un Pontiac, un Oldsmobile i molts més cotxes que ja havíem vist en altres seccions adés. Una volta vistes totes les seccions, vam començar a mirar què hi havia en les tendes i amb molta casualitat ens vam trobar amb el Mercedes 190 Evo que va competir al campionat de regularitat que es va fer a Xest. Vaig estar parlant amb la dona de l'amo del cotxe, que ens va ensenyar l'interior, molt amable, per cert, plenament de competició, i després amb el mateix amo i pilot del cotxe. Van tindre una conversa molt interessant. Com vos dic, superamables i superbones persones. Una volta havien vist tot el recinte i comprat les pertinents maquetes, sí, òbviament, van caure 3 més, es van dirigir cap al pàrquing, passant per l'entrada i veient alguns cotxes que es havien passat per alt adés en entrar. Una volta fora al pàrquing, aquest estava molt més ple de quan havíem entrat, havent-hi coses molt interessants, com un Fiat 500, que no havia vist en tot el dia, ni tampoc vas veure ningú la setmana anterior en Xest, un Mazda MX-5 i al costat un Toyota Supra, un BMW 320, un Alfa Romeo 75, un Honda Civic, crec que de primera generació, un Pontiac GTA, un Clio Williams, un Renault 6TL, un Chevrolet Corvette C3, un Triumph TR6, un Mitsubishi 3000 GT, un 2 cavalls en la versió Charleston, un Renault 4, un Mercedes 190, un Ferrari California, preciós, un Alfa Romeo GTV Coupé, un Audi TT, un Ford Mustang, crec que de primera generació també, un BMW Z4, un Mercedes W123, un Seat Panda, un Citroën Mearis i moltíssims cotxes més que vos deixaré ara, ja que hi havia molts cotxes al pàrquing i van donar una ullada ràpida per allí. Així, vist el pàrquing, van decidir donar... En conclusió, va ser una molt grata experiència. Em va agradar moltíssim tot, tant l'organització de 10 com els cotxes que s'exposaven dins, els que estaven fora al pàrquing, l'ambient que hi havia. Va ser molt divertit.
Em va fer moltíssima il·lusió veure un DeLorean, veure també el primer Porsche posat en producció era una cosa que no esperava trobar-me i veure el Ford GT en l'entrada en el Ferrari SF90 Stradale em va impactar prou. Va ser una experiència brutal. L'any que ve, si puc, tornaré a assistir i ja el pròxim episodi serà a primers de març que aniré a veure, atenció, l'exposició de Fórmula 1 a Madrid. Sí, ens anirem a Madrid a veure l'exposició de Fórmula 1 que es presenta mundialment en un parell de dies, però nosaltres anirem per al pont de maig. I res, per així el meu resum d'aquest dia al Saló Internacional de Cotxes Clàssics celebrat a l'IFA. Espero que us hagi agradat, si és així, doneu-li like, subscriviu-vos si us agrada el contingut del canal, doneu-li a la campaneta perquè YouTube vos avisa dels vídeos que penge i continuarem sumant moments que aniré penjant per així. Ens veiem en pròxims vídeos. Ciao!